Efecto Vacío fa 4 anys que estic en aquesta formació. La música jo la vaig començar des de petit. Vaig començar amb ma mare perquè m'apuntés al conservatori. Vaig passar de Colòmbia aquí a Espanya, vaig passar una miqueta més a ser autodidacta. No és difícil, hi ha moltes formes de millorar i fins arribar a ser cantant, que de fet és el que més m'agrada. La música ho és tot, vull dir, canviar radicalment, és una altra cara de la meva vida. Quan estic fent feina o vivint la meva vida normal, soc una altra persona, però quan estic dalt d'un escenari canvia tot, em canvien els esquemes, llavors és quan gaudeixo més. La veritat és que sense la música no podria seguir.